El passat dissabte, la plataforma Unitat contra el Feixisme i el Racisme va convocar una concentració davant de la seu de la Unió Europea en solidaritat amb l'antifeixisme grec. Des de Grècia, es va fer una crida a sortir al carrer el dia 19 de gener per tal de denunciar l'augment del feixisme i el perill que això comporta, i es va animar a que aquesta convocatòria s'ampliés a nivell internacional. Malgrat la pluja, unes 200 persones van acudir a la cita a Barcelona. Un cop allà, es va llegir el manifest de la convocatòria i van parlar diversos representants d'alguns partits polítics. També va parlar un membre del Front d'Alliberament Gai de Catalunya i un noi grec que viu a Barcelona, que va explicar quina és la situació actual a Grècia i va animar la gent a fer front comú contra aquesta greu amenaça. Per finalitzar, un membre d'Unitat contra el Feixisme va fer una intervenció animant a les assistents a organitzar-se i extendre la lluita contra el feixisme a totes les viles i barris. Durant la concentració va ser molt present el perill que suposen partits com Plataforma per Catalunya o els espais d'organització de feixistes com ara el Casal Tramuntana al Clot. Cal destacar que a Barcelona un noi de 14 anys que viu al barri del Raval va ser fortament apallissat i posteriorment traslladat a l'hospital per un grup de neonazis. A Grècia la convocatòria va plegar prop de 3.000 persones a la capital helènica. Cal destacar que la setmana passada un home d'origen pakistanès va ser assassinat a mans de feixistes. La manifestació, a més de posar de manifest el perillós augment del feixisme a aquest país, pretenia fer una denúncia a la impunitat amb la qual actuen aquests col·lectius quan no, directament, compten amb la col·laboració activa per part d'organismes estatals. Així, aquesta setmana hem sabut també de la condemna de gairebé 2 anys a un jove alemany acusat d'animar les assistents d'una manifestació antinazi que es va fer el 19 de febrer del 2011 a Dresde. El fet que ni tan sols està demostrat que fos ell qui animés a les manifestants a avançar en direcció cap a la policia i que se sap que no va exercir cap tipus de violència física ha fet que aquesta condemna hagi rebut dures crítiques a Alemanya. Com acostuma a ser habitual, davant les crisis econòmiques endèmiques del capitalisme, el poder aprofita per culpabilitzar els migrants de tots els problemes. És evident que si ens matem entre nosaltres els deixarem tranquils a ells, que si creiem que el problema són els migrants, el capitalisme pot dormir tranquil. Ara, més que mai, és necessària una tasca de conscienciació social que posi de manifest el perill que aquestes actituds comporten. També cal estar unides per impedir l'ocupació d'espais públics per part dels feixistes, ja sigui als carrers o als parlaments. Ara, més que mai, feixisme mai més, ni aquí, ni a Grècia, ni enlloc.